Setmana Santa de processons a Igualada. El so de les caramelles inunda la noia durant el diumenge de Pasqua. La masuca ja està a punt per la tercera edició del Ba de Mercat. Fins a 1.000 ciclistes de BTT passen 3 dies competint a Igualada amb la Volcat. Igualada ha celebrat un total de 4 processons, com cada Setmana Santa, repartides entre el barri de Fàtima i el centre de la ciutat. Les de Fàtima van començar dijous amb la de Jesús Nazareno i Maria Santíssima de les Dolores. Divendres hi va haver la del Santo Entierro i Maria Santíssima de les Dolores, i el diumenge al migdia es va fer la de Jesús Ressuscitat. Les imatges van ser portades pels costaleros i acompanyades del so dels tambors i les saetes, amb la participació de la banda de cornetes i tambors de la cofradia i també de la banda municipal de música d'Igualada. La Setmana Santa ha acabat com cada any amb la celebració del dimarts del Sant Crist, amb una festa que ja té 428 anys, tot commemorant la suor de sang de la imatge el 20 d'abril de l'any 1590, a l'Església del Roser. La jornada ha començat amb l'ofici solemne que ha presidit el bisbe de Vic, Romà Casanova, al costat d'una trentena de mossens de la ciutat i la comarca que han omplert l'altar de la Basílica de Santa Maria. Al sortir de l'ofici, el grup de cant coral Mezzos ha oferit un petit concert a l'altar de Santa Maria. A la tarda és quan hi ha hagut la processó del Sant Crist, que ha recorregut els carrers del centre de la ciutat amb sortida i arribada a Santa Maria, on a l'acabar centenars de persones han venerat la imatge. Durant la processó s'ha fet també la tradicional entrada a l'església del Roser i la representació de la passió i resurrecció de Jesucrist a la plaça Pius XII. Diversos municipis de la comarca de l'Anoia han viscut cantades de caramelles per celebrar el diumenge de Pasqua. N'hi ha hagut a Sant Martí de Tous, Veciana, Òdena i Capellades. D'entre totes les caramelles, però, destaquen les que hi ha hagut a la Pobla de Claramunt, on s'han viscut de manera especial perquè la Societat Coral La Lira celebrava 100 anys. Durant tot el matí s'han fet cantades als diferents barris del municipi de la Pobla i les actuacions centrals s'han fet al sortir de missa i després a la plaça de l'Ajuntament, amb diverses cançons populars i el repartiment de clavells. Tres fan 9, 9 litres fan 12, 12 i 13, 25, ai, desfiliria. 12 i 13, 25, ai, desfiliria. Dissabte 14 d'abril, el Mercat de la Masuca viurà la tercera edició del Ba de Mercat, la nit de tapes del Mercat d'Igualada, una iniciativa del col·lectiu gastronòmic Ba de Foodies en col·laboració amb el Departament de Comerç de l'Ajuntament i l'Associació de Botiguers del Mercat. Com cada any, els paradistes del mercat oferiran els seus millors productes i les seves millors receptes, elaborades principalment amb productes de proximitat, perquè els assistents puguin degustar-los a preus populars. Es preveu que hi hagi una trentena d'estants de menjar i beure i, a banda dels paradistes del Mercat de la Masuca, hi participaran també associacions gastronòmiques i també productors de tota la comarca. Enguany, aquesta idea que per nosaltres era tan suggerent de convertir el nostre estimat Mercat de la Masuca, un mercat històric, com vosaltres sabeu, del segle XIII fins ara, s'ha mantingut imperturbable i, per tant, té un passat molt gloriós, però té un futur molt esperançador també, doncs que la ciutadania, gent que potser no té el costum d'anar-hi al mercat sovint, i aquells que ja són fidels, doncs trobar-se d'una manera més distesa al mercat, doncs aquest any també tenim la sort de que el Consell Comarcal, en col·laboració del seu projecte del Camp a la Taula, un projecte que vol, té la intenció doncs que la nostra comarca, que és una comarca que té una tradició agrícola important i que genera productes de molta qualitat, doncs en aquest sentit els pugui oferir també en aquest projecte del Camp a la Taula i, per tant, molt contents de que això sigui així. La jornada es realitzarà dissabte 14 d'abril de les 8 del vespre a les 12 de la nit. Els tiquets es podran comprar anticipadament a les mateixes parades del mercat a partir d'aquest dijous 5 d'abril i també la mateixa tarda al Ba de Mercat. Com ja es va fer l'any passat, es mantindran els canvis realitzats en la distribució i les entrades al recinte per evitar aglomeracions. Com cada any, la vetllada l'amenitzaran també diferents propostes de teatre, màgia i actuacions musicals, com és el cas de Red Perill i Quico 13 al mateix mercat municipal. Estem tan contents de celebrar-ho que ens fa molta il·lusió, ens fa molta il·lusió. Aleshores, important d'aquest any, bueno, com sempre, és una festa. Per tant, hi ha música, música amb músics o amb productors d'igualadins, que això és molt important, on hi ha màgia,
on hi ha màgia, màgia perquè hi haurà un mag que, a part de que la nit serà, mag, serà màgia, doncs també hi ha un mag, i on hi haurà també teatre, teatre també que faran doncs, actors igualadins, i això és molt important per nosaltres, és dir, el mercat té això, reuneix o intenta aglutinar la gent d'Igualada o la gent de la comarca. Els preus seran com cada any, seran preus populars, és dir, per pocs tíquets podràs tenir accés a degustar totes les tapes que faran els productors o els paradistes de mercat. Pels paradistes del mercat, el Badafudi s'ha convertit en la festa major de la Masuca. Dic que quan s'acosta la data, doncs els paradistes ja hi comptem, hi tenim ganes i ho volem fer. Volem fer que participar nosaltres a la ciutat i aquest any ens agrada molt perquè, tal com heu dit, participa també altres associacions d'aquí a la comarca, com el Cama de Taula i d'altres. Llavors això és molt maco, perquè nosaltres som una colla, però com més varietat i com més gent hi hagi, doncs més unió i a més doncs és més divertit. Aquest any també hi haurà el tradicional concurs per triar les millors receptes amb un jurat format per la responsable del restaurant Nou Urbisol, Mercè Jubany, pel president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Blai Paco, i per la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament i directora general d'Indústria de la Generalitat de Catalunya, Àngel Chacón. Recordem que el Pa de Mercat es realitzarà el proper dissabte 14 d'abril. El Parc Central ha estat l'escenari de sortida i arribada de les tres etapes de la Volcat, la cursa de BTT que se celebra cada Setmana Santa a l'Anoia. Hi han participat més de 1.000 ciclistes de 20 països diferents. La primera etapa ha sigut de 60 quilòmetres, la segona de 80 i la tercera de 40, tot recorrent camins i corriols de l'Anoia i també del Bages. El guanyador absolut de la Volcat ha sigut en nois Tiago Ferreira i en noies Katzina Sosna. Aquesta ha estat la 13a edició de la Volcat, que des de fa uns quants anys comença i acaba a la ciutat d'Igualada. Al Parc Central també s'hi ha celebrat la contrarrellotge entre els 25 millors classificats després de l'última etapa i un festival amb activitats per totes les edats.